I bé, avui gravaré 2 vídeos. He parat de gravar perquè de vegades em passa que si no surt massa llarg i perquè parlo de més d'una cosa em van venint els temes al cap, el que penso, ostres, ara em ve de gust explicar això, però després una cosa amb l'altra va lligant. I ara he gravat una estoneta, el primer vídeo d'avui, diumenge 19 de juny del 2022. He gravat parlant del riu, de la sequera, dels focs, i després he derivat cap al català, perquè explicava que el canal es diu Trepitjant Terrossos, i realment aquí el que hi hauria de dir és Xafant Tarrossos, que és com ho diem. Però no, el nom ja el té, ja no el canviaré. I ara volia parlar dels incendis, perquè a veure, en ple segle XXI, en la societat del coneixement, de la ciència, de la tecnologia tan avançada que tenim, que podem anar a la Lluna, a Mart, enviar una sonda a prop del Sol, podem veure com és la galàxia, la Via Làctea, podem fer tantíssimes coses. Per què no som capaços de crear sistemes que ens ajudin en poder conservar aquest món, conservar el món, conservar la vida del planeta i de les persones que hi vivim? En aquest cas, podríem parlar d'això, dels incendis. Doncs a veure, hi ha d'haver maneres de prevenir, n'hi ha d'haver. Sabem tots que una bona gestió forestal és importantíssima. Per què fa tants anys, diuen que uns 40, que s'han abandonat la majoria dels boscos i no se'n fa una bona gestió? Hi ha uns motius, esclar, sobretot econòmics, perquè què és el que pesa en el món? L'economia, els diners, el rendiment que se'n pot treure, si val la pena o no val la pena. Que no val la pena? S'abandona. Això ha passat aquí també on visc jo amb els trossos. Abans hi havia moltes plantacions d'ametllers i oliveres i vinya, però com que no era rendible, arrencats. Vinga, arrenquem ametllers, arrenquem oliveres, la vinya ja fa temps que entre la crisi de la filoxera de fa un segle ben llarg, i altres coses, doncs tot això es va treure. Però llavors què passa? Que cultiu intensiu de cereal, intensiu. Tot i això, hi ha petits bosquets aquí a la Segarra. Veieu? Per exemple, ara faig una panoràmica d'on soc i d'arbres n'hi ha. D'arbres n'hi ha. Vulguis o no, i fins i tot hi ha llocs, mireu cap aquí al fons, d'arbres, bosquets, n'està ple a la Segarra. No hi ha boscos grans, en general, sí que en alguna zona n'hi ha, més cap a la zona de darrere la Guàrdia, tot allò, al municipi de Montoliu i per allà, i també cap a la zona de Biosca, Torà, Sanaüja, allà hi ha més bosc. Però d'arbres n'hi ha. Però tot i això, el que deia, que el que són els camps de cultiu, doncs s'ha anat a una agricultura intensiva de cereal. Llavors, la Unió Europea obliga a plantar lleguminoses i a fer alguna mica de cultius alternatius. I això ha fet que sí que a part de l'ordi i el blat es planti colza, pèsols, alguna variant. Però bé, tot acaba sent cereal sec, no? O planta seca, podríem dir. Llavors, el que deia, la gestió del territori. Aquí, per exemple, a la Segarra, grans incendis no hi poden ser, perquè ja no tenim grans boscos. Però només més amunt, com està passant ara, cap al Solsonès, cap a la Noguera, que ho tenim aquí a tocar, o a altres parts de Catalunya, que Catalunya realment està plena de boscos, doncs el perill és enorme. I el que deia, la gestió dels boscos. Clar, els propietaris, si no els hi surt rendible, doncs els abandonen.
i tot ple de massa forestal, que el sotabosc és un combustible impressionant. Llavors, què passa? Que en aquest cas, com ha passat ara en alguns d'aquests incendis, llamps de tempestes seques, amb això no s'hi pot fer res, està claríssim. Amb la natura, el que sí que es pot fer és mantenir els boscos més nets del sotabosc. Si això se sap, per què no es fa? Ara ja fa anys que se sap. Potser al principi no s'hi comptava, no s'havia pensat, però ara fa anys i anys que se sap. Quan hem d'esperar a fer-ho? Que no s'ha de fer ja, però ja. Llavors, vinga, va, polítiques, ajudes, de que es faci. Però a l'ample, vinga, va. És que jo no ho entenc. Com pot ser això? Llavors, una altra cosa, això és la prevenció. El que dèiem de l'extinció, doncs més mitjans, i fins i tot això, si podem anar a Mart, el que us deia abans, com no es poden inventar altres coses per extingir els focs, o sigui, coses més eficients, no? No sé, un tipus de gas o el que sigui, que al llançar-lo els apagui, però molt més efectivament. Per exemple, diferents maneres de... Els vehicles, que ara tots sabem que, clar, els hidroavions poden portar la capacitat de líquid, d'aigua, doncs la que poden, més no poden, però bé, s'han de buscar altres solucions. Després també la gestió del moment del foc, doncs, els tallafocs, implicar a les ADFs, la gent del territori, una educació, hi hauria d'haver una educació, però fortíssima, en totes les zones de boscos, en les poblacions. És el que et deia, si per exemple, no sé, al Pla d'Urgell, amb tot el que hi ha de fruiters i que allà no hi ha bosc, si aquella comarca no és perillosament potencial de grans incendis, doncs no cal, no? La Segarra, alguna zona sí que és perillosa, les altres no tant. Però és que hi ha comarques que són un polvorí, per la gran massa forestal que hi ha, per les condicions de sequedat, pel que sigui. Doncs tothom ha d'estar format en com gestionar els boscos, en com actuar perquè no hi hagi incendis i com actuar quan comencen els incendis. A veure, això és de calaix i aquí és on s'han de dedicar recursos, perquè llavors una altra cosa, què pretenem fer d'ara en endavant, que ja tenim aquest brutal canvi climàtic a sobre? Què pretenem fer? Passar-nos 5, 10, 15, 20, 30 anys, 40 anys, 50, lluitant contra els incendis d'una manera com si estéssim al segle passat i posant en perill la vida de les persones que viuen en masies o en pobles a tocar dels boscos, la vida dels bombers. Per què els bombers s'han d'arriscar tant i tant en una cosa que s'hauria de prevenir? Jo alguns dies he pensat, si jo fos bomber, diria, a veure, nois, què us heu pensat? No es podia això prevenir una mica? Per què t'has de ficar en un bosc que pot ser una trampa mortal? Ja ho sé que ja vigilen i ja fan els seus càlculs, però bé, de vegades són trampes mortals. I per què t'hi has de posar en un lloc així quan no s'ha fet una bona gestió del territori? No sé, és com dir, a veure, nois, doncs goita, més tallafocs, més eines, els pagesos, les ADFs, que és el que deien, que hi ha que controlin els perímetres sense ser un perill per ells, evidentment, però és que això no pot ser. Ja penso que ja hem d'anar cap a una mentalitat de grans catàstrofes, que és el que ens trobarem. Una mentalitat de dir als governs, però les persones en particular també. Quines grans catàstrofes ens podem trobar? Com les podem prevenir? Com hem d'actuar quan hi són? I com hem d'actuar després? Vull dir, és així, és de calaix. És de calaix. Jo l'altre dia pensava, aquí on vivim nosaltres, en aquesta zona de la Segarra, els Plans de Sió, aquí a Hostafrancs, aquest poblet, ja des de fa anys, quan de vegades a les notícies diuen terratrèmol a tal lloc, inundacions a tal altre, o grans focs a, no sé, a Estats Units. Ja fa anys que els hi comento als meus fills, que de vegades els dic, aquí no és que sigui un lloc meravellós, ni que hi hagi grans
no sé, coses turístiques, no? Però tenim una vida tan tranquil·la i bastant segura, perquè aquí no tindrem inundacions, aquí no tindrem grans incendis ni grans terratrèmols. Esperem que grans terratrèmols no, l'altre no, per això, perquè no tenim ni grans masses d'aigua ni grans masses de bosc. Llavors, és la part bona d'aquesta terra que estic jo, del meu petit territori, no? Que les grans catàstrofes aquí en principi no hi són. El que sí que pensava l'altre dia, llegint un d'aquests articles que de vegades et surten així al mòbil, no? Bé, que ja també és veritat, que et van sortint informació en relació al que tu consumeixes d'informació, I a mi quasi tot em surt coses de política, de natura, algunes coses d'educació, bé, o coses de les comarques veïnes, que és el que realment a mi m'interessa, o del món o de l'univers, no? Però vull dir, no em surten casos que si de, no sé, cotiller o tot això, pràcticament no ho miro. Bé, anant al que deia, parlava de les conseqüències del canvi climàtic que tindrà en el territori, en el món. Doncs això, grans incendis, grans inundacions, també grans plagues d'animals, perquè es veu que també al canviar les temperatures i les condicions, fins i tot amb els incendis, les inundacions i tot, al moure's poblacions d'animals, hi haurà més plagues. I ara sento uns ocells aquí al riu. I llavors, això sí que en podríem tindre aquí, a Hostafrancs. És a dir, segurament ens en salvarem de grans incendis i grans inundacions, i fins i tot de grans terratrèmols, però plagues podria ser que en tinguéssim, perquè és una zona amb molt ordi, molt blat, o sigui, molt cereal, i podria haver-hi, per què no, plagues de rates, de ratolins, d'insectes. Llavors, bé, doncs estudiem-ho, valorem-ho, actuem per prevenir en el que es pugui. Per exemple, amb la netedat, mantenim els pobles nets, a les bessures, als llocs on anem a llançar les bessures, mantenim-los també nets. Tot això també és important. Penso que tot això és molt, molt important. Bé, ara soc aquí al pont principal del riu, el que en dèiem el camí del molí. Se senten uns ocells, a part dels que canten, uns que van fent uns xisclets. I aquí, volia anar fins aquí per ensenyar-vos que aquí mateix nosaltres tenim, bé, són bastants quilòmetres, però es veu molt bé des d'on som, tot el que és la serra del Montsec. Ahir, abans d'ahir i l'altre, des de casa, veiem el foc. Aquí, el que són les muntanyes, aquí. Veiem a la nit, des de casa es veia com si fos quan baixen les torxes allà al Pallars, a Boí, tot allò que baixen les torxes, doncs semblava una baixada de torxes impressionant. Feia una tristesa. I ara, tal com està el cel, no es pot afigurar gran cosa, però sí, aquí hi ha els focs. Aquí. Bé, ja acabo. Sentiu? Quins xiscles més estranys. Bé, el que deia, conscienciem-nos un a un, conscienciem els ajuntaments, els governs, de que, a veure, com estem, quin territori tenim, què hem de fer, com podem evitar anar cap als desastres naturals o els desastres provocats per l'humà. Què podem fer? Fem polítiques de sostenibilitat, de difusió d'això de com viure de manera més sostenible, també com per mitigar efectes del canvi climàtic. I això, l'últim que deia, què podem fer perquè el nostre territori, cadascú, zona a zona, mitigar els efectes del que hi pugui passar, prevenir i resoldre-ho. En aquest cas aquí, que podríem tindre plagues, per exemple, doncs vinga, mantinguem nets
als pobles, als rius, mantinguem els nets de brutícies extra, em refereixo, Siguem nets, no sé, cuidem la vegetació que tenim, cuidem el que tenim i afavorim també la biodiversitat. I bé, ja acabo. Aquí en el pont del Sió, tantes hores aquí que hi passàvem de petits, quan veníem a caminar, ens assentàvem aquí, i aquí hi ha la bifurcació que se'n va cap al cementiri, i més enllà te'n vas fins a la carretera que va de Guissona a Tàrrega, i cap aquí, cap a l'altre costat, te'n vas cap a Montcortès, l'Aranyó, també podries acabar donant a la carretera, en aquest cas la que va de Cervera a Agramunt, que es creuen amb la de Guissona a Tàrrega, per allà, els 4 camins. I bé, ja me'n torno cap a casa i sobretot ens ha tocat viure temps difícils, però a gairebé totes les generacions de la humanitat els hi ha tocat. En aquest cas la nostra és mirar de viure conscientment, perquè el que sí que estem és la responsabilitat que tenim de no destrossar més el planeta. Pel de més tenim la ciència i la tecnologia, podríem viure força bé, però hem d'entomar d'una vegada ja per totes a la responsabilitat que tenim com a habitants del planeta Terra, que des del nostre petit poblet, la nostra petita comarca, fins a tot el món, poder col·laborar a que es pugui viure bé en aquest món habitable, que fer-lo habitable, i això és el més important.